d'una per ampliarem aquesta informació. D'aquí uns minuts. El Puig de Sa Sírvia, a Santa Ponça, també anomenat l'Ensaïmada, per la manera com els carrers s'envolten la muntanya, és un dels dos punts que l'Ajuntament de Calvià ha triat per instal·lar una estació meteorològica, una estació que a més és pionera a les Illes Balears. Ara, que tant es parla del canvi climàtic, l'oficina Calvià pel Clima ha posat en marxa dues estacions meteorològiques per donar informació en temps real de les condicions atmosfèriques del municipi. A més, s'emmagatzemaran les dades per tal de comparar les variables amb el pas del temps. Pero también a nosotros lo que nos es muy necesario es saber a lo largo del tiempo qué evolución tiene estos datos meteorológicos para saber el clima, en qué está afectado y cómo se está viendo afectado, pues ya sea por la actividad humana, ya sea por otros factores que influyen en el clima. Tota aquesta informació es pot veure i descarregar clicant a la pàgina calvià.com des de qualsevol ordinador. Informació molt útil, especialment per als navegants de la zona. Incluso, y algo esto sí que es muy importante para los navegantes de la zona del municipio de Calvià, pues sobre todo gracias a la estación que está en el Puig de Sa Sírvia, allí en Santa Ponça, tienen la información de la fuerza del viento y la dirección en tiempo real. Esto es importantísimo porque hasta ahora estaban jugando con predicciones. La segona estació és a la finca pública i a l'Atzó. Així es recullen les dades meteorològiques de la costa i de la muntanya. Aquí ho deixem. Podeu mantenir-vos puntualment informats al nostre lloc web rtbmallorca.cat, també amb els butlletins